Bueno, Rubén, bon dia. Bon dia, Ignacio, bon dia, Sara. Bon dia. Bueno, Rubén Pitarqui Sivera és coordinador d'Acció Cultural del País Valencià. Correcte. Està lligat a Acció Cultural des de, podríem dir, des de xicotet, quasi. Bueno. És un enginyer de formació, però dedicat a la cultura, la qual cosa és un element interessant. I va ser fundador del Casal de la Comarca del Camp del Túria ja des de finals dels anys 80-90. Per tant, benvingut, és company de Asicom de despatx, perquè estem en la mateixa planta, i bueno, ve a parlar-nos avui de coses interessants. Sara, què hem buscat per convidar-lo? El 22 d'abril tindrà lloc la manifestació per rememorar la Diada del País Valencià, i després a la plaça de Bous hi haurà una festa i una celebració organitzada per Pro 21 amb concerts d'artistes com Josep Nadal i Àlex Seguist, cantant de la Usa Sorda, La Fúmiga, El Diluvi, Marala, Yes Woman, Malux, Esther, Colomet i el cor Dona Veu. No sé si m'he oblidat d'algú. N'hi hauran altres actes com la Trobada de Joventut i, a més, altres actes descentralitzats de la ciutat de València que també ens contaràs. Correcte. No estic autoritzat a desvelar, però hi haurà alguna sorpreseta més a la plaça de Bous. Per tant... Més coses a l'acte. Que us puc dir és que no falleu i que... Molt bé, molt bé. Pues bueno, és un programa super complet. Ara volíem xerrar amb tu de més continguts, perquè molts valencians i valencianes es pregunten com és això que el 25 d'abril se celebra, el que celebra una derrota. Què significa això? Home, celebrar no seria la paraula, no? Commemorem una derrota. Per allò, el 25 d'abril és un dia fatídic per al poble valencià. Ja amb el decret de nova planta, mesos després, el 29 de juny, ja diria jo el Felip V de piqueu els esculls del regne, de les muralles del regne, perquè obliden algun dia que van ser valencians i valencianes i que van ser un poble lliure. Doncs nosaltres rememorem per no perdre d'horitzó, doncs això, que un dia vam ser un poble lliure, que un dia vam tindre doncs una sobirania plena, i evidentment pensem que és el millor camí per a donar a la nostra societat un major benestar, doncs mantenir aquesta sobirania i mantenir la cultura i la llengua d'un poble que encara és viu, malgrat tot, no? Malgrat tres segles d'opressió. Sí, realment, aquesta expressió tan popular de quan el mal ve d'Almansa a tots alcança, realment és algo que cal tindre present, perquè moltes de les coses que patim actualment encara venen d'aquests 300 anys del decret de nova planta, no? Sí, sí. La batalla dels Austres i els Borbons, etcètera. Correcte, i qui té el mos no el solta si no és que hi ha una acció o una reacció, millor dit, ben forta, capaç d'això. Sí. Hem avançat una miqueta els titulars, ha dit Sara, de lo que és el dia... Se celebra el 22, perquè clar, el 25 d'abril no és festa, no malauradament. No és festiu, correcte. I el 22, conta-mos, avança-mos algo de què se fa el 22. Fins on pugues arribar. Sí, a veure, la veritat és que és una setmana que coincideix amb el Sant Jordi, que és el 23, i que també celebrem, i que qui vagi per l'octubre podrà comprar llibres i roses. Aprofitem per a fer trobades de joves el divendres a un institut a València, i el dissabte al mateix octubre, i el dissabte és d'inscripció gratuïta, i simplement s'ha d'anar al web i inscriure's, on farem una trobada de joves de matí amb uns ponents de luxe, i el títol de la jornada o de la trobada seria Estratègies davant l'amenaça de l'extrema dreta. Ja en parlarem més endavant, del tema Guillem Agulló i tot això, perquè també és un tema central en eixe dia. Però vaja, és una jornada on tindrem ponents de luxe, com he dit, com les periodistes Ana López o Gemma Martínez Pastor de La Directa, o Miquel Ramos, Carles Senso presentarà el llibre, o fa, bueno, més que presentar el llibre, ell va fer el llibre Feixisme Mainstream i farà una xerrada que es diu L'era de la polarització, les xarxes socials i l'extrema dreta.
i després acabarem amb una taula redona. Això serà al matí. Adreçat a joves, sobretot. Sí, adreçat a gent jove. Val? És un acte organitzat per Acció Cultural i per l'escola Guillem Agulló, que és d'Òmnium Cultural. Val? També és un acte coorganitzat amb la gent d'Òmnium. I de vesprada tindrem... I aquelles persones que tinguin interès, repetís, què poden fer? Aquelles persones facin una cerca al nostre web acp.cat, posen trobada de joves i els eixirà el formulari per a... Molt bé. Per a inscriure's. Perfecte. Vinga, vos animem a apuntar-vos i a un projecte tan ample i tan variat i a més en un títol tan engrescador, no? O sea, estratègies davant l'amenaça de l'extrema dreta, perquè està ahí. Correcte, sí. No, clar, i per què és important parlar de l'extrema dreta en un dia just com la diada? Perquè el feixisme i bueno, ho estem veient en l'actualitat i no només a nivell de País Valencià, sinó a nivell global, està rearmant-se i està... I perquè el feixisme és perillós, no fa falta que això, i perquè l'antifeixisme ha de ser un dels eixos d'una societat més justa, més democràtica, més plena i amb major quotes de benestar, clar. Molt bé. N'hi ha dos grans actes, a banda de totes aquestes activitats, que una és la manifestació. La manifestació porta de lema Horitzó País Valencià. Què reivindica la manifestació? Qui la convoca? Conta'm-nos coses d'aquesta manifestació, d'on és, per adherir-se, que cal? La manifestació del 25 d'abril la convoca Acció Cultural del País Valencià, com s'ha fet sempre des que es torna a reivindicar i es tornen a fer els mítics aplecs dels anys 80 fins ara. I a les 6 de la plaça Sant Agustí i acabarà a Xàtiva. El recorregut és un recorregut ja prou familiar per a la gent que estem avesats a anar a la manifestació. Reivindiquem doncs el dret a ser poble. Enguany hem fet un manifest que es diu Horitzó País Valencià i que presentem avui, amb 4 punts bàsics per a reivindicar i que crec que apleguen a tota la societat valenciana que lluita per unes majors quotes de sobirania i benestar dels valencians i les valencianes, que al final és pel que treballem. I aquests 4 punts serien doncs, augmentar la capacitat d'autogovern, un finançament just, que ens limita tantíssim, la discriminació lingüística que patim els valencianoparlants, que tot i que s'han fet passos i s'ha millorat, doncs queda molt i hi ha moltes resistències encara a vèncer. I com hem parlat abans, doncs, enguany és el 30 aniversari de l'assassinat de Guillem Agulló, i així com ahir van començar els actes en memòria amb el lema 30 anys amb Guillem, doncs estarà ben present, perquè com hem dit, l'antifeixisme és un dels eixos de la nostra entitat i també de tota aquella societat que vulgui ser plenament democràtica. I en què consistirà aquest acte en memòria de Guillem Agulló? Perquè com has dit, ja heu començat a fer actes pel seu 30 aniversari del seu assassinat i que no sé si mos pots avançar algo que fas mirada... No puc avançar massa. Heu d'anar... Sorpreses són. Clar. No puc avançar massa. Evidentment és un... Doncs això, és una de les reivindicacions que tenim presents i que enguany... Més que mai, doncs, 3 dècades després, com dèiem ahir, 10.157 dies des de que va passar aquell terrible succés, Guillem ha estat present entre nosaltres i, per tant, aquest dia, més que mai, no? I, bé, ja... Jo sé que estareu a la plaça. Convide a tots els que encara no tenen les entrades a que s'afanyen, perquè a més el que és la pista ja estan quasi esgotades
i bueno, encara queden per a grada i encara cap molta gent a la plaça, per tant, però que no s'encanten massa, que no s'encanten massa. Molt bé. Bueno, jo aprofite per a posar una falca de algo que relacionat també en la qüestió, és a dir, perquè el dia 22 pel matí, des de les 9:30 del matí a les 17 hores, a les 5 de la vesprà, la comissió promotora de Volem i Necessitem un Tercer Botànic ha convidat a totes les persones adherides que s'adherissin al manifest o que volen treballar a dir la seua gravant un vídeo com professionals de quin motiu per a voler i necessitar un tercer botànic. Estarem en Carrevolta, però n'hi ha que escriure a volemtercerbotanic@gmail.com per a reservar l'espai de la gravació. També n'hi haurà indicació. Per tant, convidem a adherir-se també a este manifest o a esta plataforma de Volem Transportar, i aprofitem el dia 22 que molta gent acudirà a València de tot el país per a convocar pel matí aquestes gravacions. Continuant en el tema del 25 d'abril o 22 d'abril enguany de celebració, clar, Rubén, tu has tingut un paper molt actiu i molt afaenat en la celebració dels 50 anys d'Acció Cultural, no? És a dir, Acció Cultural del País Valencià ha estat convocant, ha sigut una entitat superactiva en la defensa de la cultura, de la llengua, tot el que tinga que veure el nostre com a poble, no? Què novetat té, d'alguna manera, la manifestació d'enguany i l'acte, perquè ara logo parlarem de lo de la plaça de bous, perquè crec que és molt interessant, perquè n'hi ha grups musicals i, a més, sí, heu adoptat una modalitat nova. Però la manifestació, que has comentat els punts més importants del manifest, que, per cert, tindreu després al web i posarem l'enllaç, correcte, però conta'mos alguna cosa més d'aquesta manifestació. Què se pretén aconseguir? Bueno, què es pretén aconseguir? Parlaves dels 50 anys que van ser el 2021, no? El 2021, l'any passat, 2022, va ser el centenari de Joan Fuster, també amb moltíssima mobilització, moltíssims actes, i evidentment les coses no s'han d'acabar i hem de fer no 50, sinó 52, 53, 54... i hem de fer unes condicions per al país que això. I això implica que la gent es mobilitzi, i això implica que la gent isca al carrer, i això implica doncs una sèrie d'accions que són bàsiques per a una democràcia, no? I és que la gent reivindique i que la gent isca al carrer a manifestar-se. Perquè, com hem dit, hi ha moltíssimes, moltíssimes coses en les que s'ha avançat, però que queda moltíssim per fer, encara queda moltíssim camí. Aleshores, doncs, és una manera també de mobilitzar a la gent en un moment en què, bueno, el 2023 és un any també important, no? Important perquè bueno, ens juguem també que l'amenaça de l'extrema dreta, blanquejada en centre dreta o com vulguem dir-lo, no? que escoltes cada cosa, doncs totes les coses, hi ha moltíssimes coses a reivindicar i moltes raons per les quals eixir al carrer. I una d'aquestes és que enguany és un any en què no ens podem permetre la desmobilització, no ens podem permetre això, i hem de fer també escoltar a la gent que es presenta, que bueno, que molt bé, però que encara queden moltes coses. Molt bé. Cal dir que Acció Cultural, i sobretot més en el seu espai col·lectiu, d'alguna manera, que és l'Octubre, el Centre de Cultura Contemporània, té una activitat frenètica, acollís amb un munt d'entitats, i crec que ja, bueno, anirem donant notícia en l'agenda, però que recorde de cap, pues el dia 20 hi ha una trobada com tema electoral en els partits polítics de la ciutat de València sobre la trobada municipalista, que han tingut veu així, el dia 4 sobre les polítiques del valencià, n'hi ha una gran activitat de lo que és la societat civil organitzada davant de el repte d'unes eleccions, i a més ciutadania que vol influir en la política també, que és bàsic també, que és el que defensem d'alguna forma en este programa dia a dia, no? Correcte, sí, com tu dius,
el dia 20 tenim eixa trobada d'entitats en les que tindrem els principals candidats de l'Ajuntament de València, però bueno, doncs, molt bé. I volíem saber també quins altres actes n'hi ha entorn a este dia de la Diada al País València. Sí, a veure, fins ara només hem parlat de la ciutat de València. Com deia José Ignacio, l'octubre és un centre on es fa una quantitat ingent d'activitats, i això per acció cultural té presència a tot el territori valencià, i a l'any fora del que és la ciutat de València fem tanta activitat o més que la que es puga fer a l'octubre, que és moltíssima. Estem parlant de entre 500 i 600 actes anuals que organitza la nostra entitat. Jo voldria destacar, perquè el 25 d'abril no només se celebra a València, sinó que també a altres territoris, per no fer una llista massa extensa dels actes, sí que voldria destacar la trobada a la Pedra Basset, que es fa el 23, el diumenge 23, al matí, a Otos, on col·lectius de cultura popular i gent que defensa la llengua, la cultura i el país s'apleguen a aquesta població de la Vall d'Albaida a homenatjar al general Joan Baptista Basset, commemorar la derrota del 25 d'abril, per tindre-la ben present i això, i que a més enguany comptarà amb l'actuació de Pau Alabajos, i que també us convide per descomptat a que hi aneu i participeu i veieu la mobilització que es produeix a Otos. Molt bé, molt interessant. A banda, una excursió a lo que és fora de la ciutat, molt interessant. Exacte, també. Que fa falta també, fa falta conèixer el país. I conta-nos la moguda de la plaça de Bous, perquè a més enguany heu buscat un model com Pro 21, heu associat en una iniciativa d'un agents culturals, no? Perquè, sí. Clar, embolicar-se en muntar un acte en la plaça de Bous, això no és qualsevol cosa, eh? No és qualsevol cosa, és un mal son, però vaja, com al final els resultats solen ser positius, doncs acabem oblidant-nos, no, d'això. L'acte de la plaça de Bous, que es diu Horizó País Valencià, també té el mateix nom que la manifestació. És una proposta de que ve des del món de la cultura, que Pro 21 pren la iniciativa, la qual cosa agraïm. Què és Pro 21? Pro 21 és una empresa que es dedica a la promoció i direcció, assessorament de grups, de festivals i de programació cultural. És una empresa molt important en el sector cultural, i que en determinat moment ens planteja que es fan avant i que volen organitzar un espectacle únic amb moltíssims elements, no només música. Jo, sorpreses incloses. Sorpreses, sí, perquè a la roda de premsa de la setmana passada, va ser la setmana passada o ja en fa dos, no recordo ja, el 29 de març va ser, per tant ja en fa dos, passa el temps molt ràpid, no van desvelar ells massa sorpreses, aleshores no estic jo legitimat tampoc a revelar-les, no, si ells no, però sí que us puc dir que serà un acte molt, un espectacle, diguem-ne, continu, únic, que es farà aquest dia i no tornarà a passar, i on hi haurà moltes sensibilitats i moltes lluites representades, molts moviments socials. No només serà el Parlament d'Acció Cultural, sinó que hi haurà altres lluites i altres agressions que també tindran el seu espai, perquè el País Valencià és llengua, cultura i país, però també és moltes altres coses. Molt bé.
El cartell de músics realment és impressionant, sí, perquè és un cartell de... La veritat és que és un cartell de luxe. És dels un festival. Sí, és, sí. És que és així. És un, a més amb grups com Marala, que el 2022 han guanyat tots els premis haguts i per haver, amb La Fúmiga, amb El Diluvi, amb Colomet, Malux i, bueno, el cor dona veu, que també ens agrada molt que Pro 21 hagi pogut pensar en un cor de dones, no? per a enriquir l'acte. Esther també, i bo, ja quan ens varen dir que Josep Nadal i Àlex Seguí, els cantants del mític grup de Pego, la Bola Sorda, eixe dia s'ajuntarien per a, bueno, per a cantar cançons de la Bola Sorda, doncs, bueno, què més volem, no? Clar, i a més, sí que podem dir que esteu amagant que a punt va retransmetre en directe tot l'acte, veritat? Esteu amagant perquè... O amagueu això perquè la gent vaig a comprar l'entrada? Ja està soltant les sorpreses. Ja està soltant. Home, eixa sorpresa jo no... Ell no deia res. La desconec, però no confieu massa en que a punt graves res i compreu l'entrada. No, a més, el que has dit de la Bola Sorda és que cal estar en directe allí. Correcte, sí, jo crec que és una... Per tot l'acte, no, però són pincellades que jo crec que a la gent li fa molta il·lusió. Sí, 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 a més és que és un grup que... El va petar. Sí, a més, entre la gent més jove, perquè jo tinc ja certa edat i jo els he seguit tota la trajectòria d'ells i he anat a molts concerts, però clar, entre gent que quan començaren no havia nascut, parlen d'ells i estan il·lusionadíssims en què van a... Ai, ostres, no, clar, molt, clar, molt bé. Molt bé. Bueno, n'hi ha que dir que així el Rubén ha sigut dinamitzador de l'edició d'una sèrie de CDs molt interessant de recopilació del mural valencià, no? El mural sonor. Bueno, el mural sonor és una iniciativa d'acció cultural i jo, bueno, pues soc, bueno, soc el dinamitzador. La cara més visible, diguem-ne, dels treballadors i, per tant, doncs, sí, però és una, bueno, és una iniciativa molt bèstia de la que estem molt contents, que ha funcionat molt bé i que tenia a molta gent darrere, com no pot ser una altra cosa, que és un projecte bèstia, no? Vull dir, molta gent d'acció cultural, molta gent de la cultura i moltes col·laboracions, bueno, sí, impagable. Projecte total, no? En exposicions, en escriptors, en escriptores, músics, vull dir, molt, molt interessant. Sí. Dissenyadors i dissenyadores també. Bueno, bueno, estem acabant i volem insistir, si volen una entrada, o sea, si volen participar a la manifestació, si volen entrar a la plaça de Bous, què han de fer la gent? Si volen una entrada, que no s'esperen el dia de la manifestació. Això és el primer que han de fer. On tenen que entrar? A veure, les entrades es venen per la plataforma Noticumi. Noticumi. Val? És una plataforma, de totes maneres... Cumi con K. Sí. Exacte. No, però bueno, el cercador ja traga tot. La intel·ligència artificial és el que té i no això. I després, doncs, bueno, posar en el cercador, posar Horizó País Valencià entrades. Molt bé. I quin preu tenen les entrades ara? Doncs les entrades, les de pista, estan a 25 euros i les de grada a 12. Pista ja... Pista agotada. Sí, no, però n'hi ha una tal que a punt d'esgotar. Vale, encara queda. I grada sí. Encara disponible. Sí, de... Vull dir-te, baix ja hi havia... Afanyeu-se, que ja vegeu que estan pista, a punt d'esgotar. Pista hi havia un 90% de les entrades venudes. Estàs ara buscant les últimes. Sí, estic ahí ja, m'ha convençut. La fegoleta ara la que l'has explicat i... Exacte, no t'encantes. Si vols pista no t'encantes perquè ja estàvem per dalt d'un 90% d'entrades de pista venudes. Com se nota que la gent jove li mola, perquè això de la pista és dur, eh? Sí. Bueno, jo ja soc més de grada també. Jo també. Tenim una edat, ja tenim una edat. Ho he passat molt mal. Jo soc més de grada i és un espectacle també que sí, una, ha de tindre certa resistència perquè són al final de 8:30 a 1 de la nit.
Però és tota una experiència que com, a, com a jove no te la pots perdre, no? I com a jove ni te, se't fa curt. Com a jove se't fa curt. Molt bé. I per suposar, pues, n'hi haurà també possibilitats d'alimentació, beguda i de tot, no? Sí, o sigui, clar. Que, no us deixarem així. No us deixarem així d'allí. Molt bé. Pues, Rubén, alguna qüestió per a finalitzar, per posar el parlament? Encoratjar a la gent a participar dels actes del 25 d'abril, els actes que organitzem el dissabte 22 i el 23 arreu del territori, però especialment la ciutat de València amb la manifestació, perquè pensem que és un any que hem de girar al carrer, sempre hem de girar al carrer, però especialment aquest any hem de girar al carrer pel que pot vindre els pròxims mesos, no? I per mobilitzar-nos i per això. I que participeu, que serà una jornada festiva, pacífica, com sempre, i que ho passarem molt bé. Ho passarem molt bé i... Pues moltes gràcies per vindre, per organitzar aquestes activitats tan interessants per al poble valencià i bueno, mos veurem en els actes. Vull dir que convidem a tot el món que s'esgoten les entrades. Gràcies a vosaltres per convidar-me i no res. Moltes gràcies. Moltes gràcies.